Ull de Cona s'ha presentat Fem Poble, una agrupació de lectors que treballa des del passat mes de juny per presentar-se a les pròximes eleccions municipals del 26 de maig i canviar la manera de treballar per Ull de Cona i barris. Dissabte, al Saló de Plens de l'Ajuntament, van ser molts els veïns i veïnes que van interessar-se per este nou projecte basat especialment en treballar pel poble i fer república. Ho explicava Maria José Gavaldà, una de les membres del grup. Bueno, pues això és un projecte que som un grup de gent que han pensat que es pot governar l'Ajuntament des d'una altra manera. Llavors som un grup de gent que som afins a la República, volem donar suport a la Generalitat de Catalunya en la construcció de la República i pensem que es pot fer des dels ajuntaments. Llavors comencem per aquí i continuem donant suport. Això que han fet, trobar-nos un grup de gent i dir com volem que es governi l'Ajuntament. Estem recollint gent, l'acte d'avui és de presentació precisament per a que s'adherisca tota la gent que estigui interessada en un projecte que és transversal, participatiu, assembleari i en màxima participació de la gent, res més. És això, a partir d'avui començarem. D'entrada es va crear el Consell Local, que és un grup que ha funcionat com a catalitzador del projecte i que ha assentat les bases per començar a treballar a través de trobades setmanals. Un Consell Local que està format per persones adherides al projecte a títol individual i vinculades o no a alguna força política. Després de diverses trobades setmanals al Consell Local, es va fer una presentació del projecte a persones afins que d'alguna manera o altra havien seguit els passos i volien formar part dels grups de treball. Així que es van crear 13 òrgans independents creats a partir de 13 àrees de treball amb la finalitat de repensar el poble des de la perspectiva de falduts i faldudes especialitzat en aquestes àrees concretes: cultura, esports, benestar social, etc. Uns grups que estan en funcionament des de llavors i que estan oberts a tothom que a partir d'ara també vulga participar-hi. Ara mateix estem en contacte entre 20, 30, 40 persones en les quals han parlat. I per això avui fem este acte perquè s'adherisca la major, moltíssima més gent. Ara obrirem la proposta perquè qui es vulgui presentar mos ho digui, adherirem a la gent, formarà part de grups de treball, perquè hem creat uns grups de treball per a fer propostes pel poble i volem gent que s'integri en aquests grups i d'aquí que sortiguin també els candidats que es presentaran a les primàries i d'aquí que sortigui la llista. Aproximadament, doncs, hasta mitjan febrer o així, tenim temps d'anar incorporant gent perquè es presenti a les primàries, perquè les primàries les volem fer el 9 de març, en el qual tenim temps per a abastir el projecte. Totes aquestes persones que formen part dels grups de treball poden ser candidats i presentar-se al procés de primàries. El dia 14 de febrer serà la data límit. El dia 14 de febrer s'entregaran les propostes de treball i s'inscriuran els candidats que es proclamaran el dia 15. El dia 1 de març es presentarà el programa electoral i el dia 9 de maig es celebraran les primàries. En l'actualitat, com que estem conformant el programa i el programa se va formant gràcies als grups de treball, el Consell Local està format pels portaveus dels 13 grups de treball. Això no vol dir que en el futur, per exemple, quan sigui l'època de començar a preparar les primàries, els membres del Consell seran uns altres. Seran les persones que probablement aniran a la llista, més les persones encarregades d'organitzar les votacions primàries. Des de Fem Poble explicaven els presentadors que és un projecte impulsat per un canvi estructural amb fórmules que porten una miqueta més enllà: transversalitat, participació ciutadana, treball en equip, corresponsabilitat, transparència, administració oberta, integritat, diversitat de pensament. Tot això és el que basa els pilars del projecte. Tothom que estigui interessat pot demanar tota la informació a través del correu fempobleulldecona@gmail.com, a les xarxes socials o al telèfon 609 42 58. 86. Fem Poble ben aviat també es presentarà als diversos barris d'Ull de Cona.